Comencem les entrevistes d'aquesta campanya electoral. Ho fem amb el nostre primer convidat, l'alcaldable pel Partit Popular a Tiana, Diego Parra. Diego, benvingut a aquestes entrevistes. Gràcies, bona tarda. Comencem amb la primera de les preguntes, i és que aquesta és la seva tercera ja candidatura com a alcalde de Tiana, 2015-2019, i aquesta ja és la del 2023. No sé si s'esperava el 2015 amb una perspectiva de futur, seria el 2023 amb aquesta tercera presentació. Bueno, la vida dona moltes voltes i ara, amb la societat en la que vivim, ens fixem més en els curts terminis que no en els petits plaços, no? Però, bueno, així ho han decidit els companys i les companyes que formem la candidatura del Partit Popular i l'Assemblea Local i aquí estic una altra vegada. Ara en parlarem, però els plaços són importants justament en política per poder establir projectes. És una de les propostes que tenen, ara l'explicarem, però justament quan parlem de terminis sempre sembla que 4 anys són molts i realment passa molt ràpid. Doncs sí, feia 4 anys justos que vam deixar l'Ajuntament i la veritat és que les coses estan pitjor de quan les vam deixar. I és una pena, perquè això ens demostra i ens diu la gent que quan està el Partit Popular a l'Ajuntament, quan té representació, i només ha sigut 2 vegades, 2 legislatures des del 96 que ens vam presentar per primera vegada, doncs es nota l'empenta que deixa el Partit Popular a l'Ajuntament. Respecte a del darrer mandat, han renovat les llistes una mica, dels teus primers i 5 canvis nous. A què es deu la decisió? Com ho han plantejat? Bueno, la gent també, doncs, la candidatura es renova. Hem fet ara, en aquests darrers 4 anys, han servit perquè els militants em van escollir president de la Junta local i després candidat. O sigui que hem renovat la Junta i també hem renovat les posicions de la llista. Malauradament hi ha gent que ja no viu aquí a Tiana, és un dels altres problemes que tenim a Tiana, que és el problema de l'habitatge, i que s'han d'anar de Tiana, llavors es presenten en les nostres altres candidatures d'altres municipis. Són 4 anys, com ara comentava, en què vostès no han estat a l'Ajuntament. Com els han viscut? Bé, el veus des de l'oposició d'estar fora de l'Ajuntament. Nosaltres des de l'any 96 estem a l'oposició, estàvem a l'oposició, però sí que és veritat que ara ho hem vist des de fora. I la sensació que ens ha donat, jo crec que és compartida per tots els tianencs i les tianenques, que la cosa ha anat a pitjor aquests darrers 4 anys. Han sigut anys complicats. Primer de tot ens hem trobat amb aquesta pandèmia pel mig que ha estroncat qualsevol projecte polític, fos el color que fos. Bé, la pandèmia no ens pot servir d'excusa. Sí que és veritat que va haver-hi que el nou govern, format després de les eleccions, es va trobar amb una situació complicada, que primer van ser aquell episodi de tempestes que va provocar destralls a Tiana i després la pandèmia, però la pandèmia està superada i hi ha altres municipis que l'han afrontat millor que el nostre. La segona complicació que ha tingut és justament aquest canvi també de govern i d'alcalde, que també han canviat els projectes que hi havia previstos. Bé, però jo dic que a Tiana s'ha de treballar en perspectiva de futur. De fet, és un dels nostres eixos bàsics, però l'actual govern o aquesta legislatura, amb els 2 alcaldes que hem tingut aquesta legislatura, si vostès ens pregunten quina és la diferència des que nosaltres vam sortir de l'Ajuntament fins ara, aquests 4 anys, que em diguin algú que em pugui dir què s'ha fet de nou a Tiana, perquè tot han sigut rectificacions sobre rectificacions. Jo crec que quan un pren la decisió de ser alcalde o quan té la possibilitat de ser alcalde ha de tenir una mirada llarga i no hi ha hagut aquesta perspectiva de mirar en futur quina és la Tiana que volem en els propers anys. Ni ho havia quan es va constituir l'Ajuntament al mes de juny ni després quan va haver-hi la moció de censura.
Abans Perquè, d'entrar... de fet, perdoni, perquè, de fet, els 4 únics partits que van obtenir representació, en un moment o en altre, han tingut tots 4, han estat a la Junta de Govern. I, per tant, els 4 són responsables del que ha passat en aquests darrers 4 anys. Abans d'entrar en matèria en les seves propostes, com definiria, com li explicaria a un tianenc que ha estat 4 anys fora, que arriba ara de nou al poble, com li explicaria com està el poble respecte al que ell coneixia el 2019? Pues jo crec que no notarà gaires diferències. No notarà gaires diferències. Ha sigut com un parèntesis a la història de Tiana. Primer perquè els primers anys d'aquesta legislatura han sigut uns anys perduts, uns anys amb escàndols, amb inestabilitat política, amb acusacions molt greus, amb pactes contra natura, i la segona part ha sigut de, després del que va passar, doncs qualsevol és bo, no? Hi ha un refrany castellà que diu que en el mundo de los ciegos el tuerto es el rey. Doncs això és el que ha passat en l'última part amb aquesta nova alcaldia del senyor Salvatierra. Si li sembla, si entrem en aquestes propostes que tenen preparades. Abans parlàvem de les perspectives i de les previsions que en van més enllà de 2, 3 o 4 anys. Vostès en fan un plantejament d'aquí a 10 anys, que s'anomena Horitzó 2033. 10 anys per què? I per què no plantegen, per exemple, 8 o 15? Quin és el pla? Perquè jo crec que hem de tenir, més que les persones i que els partits, hem de tenir visió global del municipi. Tiana està construïda des de fa molts anys, però s'ha de tenir una planificació a llarg termini. Tiana estem a punt d'arribar als 10.000 habitants, per tant, Tiana ha crescut moltíssim en els darrers anys, però els serveis no han crescut en la mateixa mesura. Per tant, nosaltres proposem que no només haguem de pensar què és el que faré en aquests 4 anys, perquè la majoria d'ajuntaments treballen amb la perspectiva de 3 anys de fer coses i en l'últim any de tallar cintes. Per tant, no hem de mirar els resultats, hem de tenir una visió clara de futur. Quina és la Tiana que volem? Jo crec que és això, que vostè li pregunta a qualsevol tianenc que vagi per al poble i digui, és que hem crescut molt, però tenim problemes d'aparcament, tenim problemes del CAP, tenim problemes d'infraestructures, no tenim comerç, el comerç està morint, hem de créixer, no? Quan arribem a aquesta fita dels 10.000 habitants, que no trigarem gaire, necessitem uns serveis i tot això, i això no està planificat avui en dia a l'Ajuntament. Per tant, hem de treballar en perspectiva de futur, perquè si vostè ara fa 10 anys m'haguessin dit que teníem diversos plans parcials a desenvolupar de Can Mates, la Creu del Terme, etc., vostè ja hauria de planificar on volem que es facin aquestes infraestructures que el Tiana necessita, no? El centre d'atenció primària, amb unes urgències en condicions, escoles, tenim una escola bressol dividida en 2 edificis, etc. O sigui, tot això no s'ha planificat. I això, per nosaltres, això és l'important, pensant en un horitzó a llarg termini, que a més que qui sigui l'alcalde o l'alcaldessa, pensant els projectes, deixo això planificat, deixo això urbanitzat, perquè si no després és un desgavell. Una de les propostes que també fan és, dels primers punts, és la gestió municipal. Proposen diferents canvis en aquest àmbit. Evidentment, l'Ajuntament necessita adaptar-se a les noves necessitats. Tenim un edifici que s'ha renovat, sí que és veritat, una atenció al públic que de cara al que veu el ciutadà, quan entra a l'Ajuntament, ha quedat molt maco, però els mateixos treballadors tenen uns espais raquítics. Per tant, hem de pensar. És això el que jo li deia, la planificació. O sigui, està molt bé que tinguem una oficina d'atenció al ciutadà espaiosa, àmplia, etc., però hem pensat en els treballadors de la casa, de l'Ajuntament, i amb això amb altres coses, no? Si parlem de les instal·lacions de la policia local o parlem per exemple, de l'ambulatori, etc. O sigui, és que són coses que
Que això, si no hi ha una planificació, com li deia abans, doncs passa el que passa, no? Es van fent nyaps, no? Ens en recordem, no?, de dues infraestructures bàsiques, no? L'avinguda Isaac Albéniz, l'anterior, l'alcaldessa Marta Martorell, volia fer allà un projecte, no? Ja van plantar 2 plafons allà de formigó, després es va tirar enrere. El Carrer Mates, amb l'actual govern del senyor Salvatierra, aparcaments. És que si no planifiquem el poble no poden sortir bé les coses. Anem a explicar o a proposar les solucions en totes aquestes qüestions. Per exemple, una de les qüestions que també vostès plantegen és en matèria de neteja, millorar la recollida selectiva. Què cal millorar? Home, és evident que el sistema de recollida selectiva hi ha punts que cal millorar i això és una evidència. El sistema de recollida selectiva és un èxit perquè vam ser un dels pobles pioners podríem dir de tot Catalunya, inclús d'Espanya, en el tractament de les deixalles, però és el que diem, la realitat de fa 20 anys no és la mateixa que tenim ara. Per tant, s'ha de millorar, s'ha de planificar. Tenim sobretot els nous tianencs que ens han arribat, que vindran a viure i que viuen a Tiana, doncs aquest sistema venen d'un altre sistema molt diferent al nostre. Per tant, ens hem d'adaptar a aquelles noves necessitats. Per tant, no només és la recollida selectiva, nosaltres diem que s'ha de fer un nou impuls a la recollida selectiva, amb informació, etc. Informació per als nous tianencs, però també és la neteja important dels carrers. Encara tenim molts veïns que quan veuen una paperera llencen la bossa d'escombraries amb tot barrejat. Desbordaments de contenidors, malgrat s'ha avançat moltíssim, però cal millorar aquests aspectes. Per tant, s'ha de tenir una mica de lideratge en aquest sentit de dir, volem un poble net, volem un poble endreçat i hem de millorar aquests aspectes. Per tant, aquí hi hauria 2 elements. El primer, de la millora, segons vostès, de la recollida selectiva, de millorar els punts que ara mateix flaquegen, i després una major difusió pels nous tianencs perquè s'adaptin a la millor manera possible al sistema que a Tiana s'implanta. Exacte. És que qualsevol que pot anar pel municipi ho pot veure. Quantes fotografies tenim per les xarxes socials de contenidors desbordats, de gent que no fa correctament la recollida selectiva i de gent que sabem que se'n van a altres municipis a llançar les escombraries. Per això Montgat ha hagut de prendre mesures i si no, a Badalona, que sabem que hi ha gent que va llançar les escombraries. Això és una realitat que no podem fer oïdes sords. No només són les xifres de reciclatge, evidentment, si hi ha gent que no ho fa bé aquesta recollida selectiva, doncs les xifres són molt altes, però no ens hem d'oblidar d'aquesta gent, que no ho fa correctament, però hem de saber per què no ho fa correctament. Una de les altres qüestions, i de fet ja l'ha comentat també molt per sobre, ara hi entrem, és aquest nou CAP, la ubicació d'aquest nou CAP. On es podria ubicar aquest nou CAP perquè pogués facilitar al màxim possible als tianencs i tianenques? Jo crec que Tiana disposa de diferents solars municipals. De fet, aquesta informació nosaltres ja la vam sol·licitar quan nosaltres estàvem a l'Ajuntament. I és el que li deia, tot va relacionat amb la planificació. Hem de planificar, o sigui, quan fas una infraestructura tan i tan important i tan necessària a Tiana com és la construcció d'un centre d'atenció primària, que això l'ha de fer la Generalitat perquè és la competent en matèria de sanitat, doncs hem de buscar la millor ubicació possible. Una ubicació que estigui, que la gent, quins són els usuaris? Doncs la gent gran. La gent gran és la que més necessita en el centre d'atenció primària. També els joves, però la gent gran que viuen al poble. Ha de ser accessible en transport públic. Jo, que em mogues, la veritat és que no veig la millor ubicació possible per a un centre d'atenció primària. Després, la qüestió dels aparcaments. Tiana és un poble molt dispers. Si ha de venir gent, els veïns de la Virreina, han de venir altres veïns d'altres zones del municipi, la majoria d'ells es desplaçaran amb cotxe. Llavors, hem planificat que hi hagi un aparcament ampli perquè puguin aparcar o en el mateix edifici que es pugui fer una planta subterrània o en algun espai que es pugui fer a prop per aparcar.
Tindrem urgències obertes, no cal que siguin a Tiana, poden ser a Montgat, però que estiguin les urgències. Som una població que entre Tiana i Montgat tenim una població molt elevada, som pràcticament 25.000 persones. Per tant, tot això s'ha de planificar i s'han de fer les coses. No és de dir, bueno, farem un nou CAP a Can Mogues i ja està. No, hem de planificar les coses. Si no, l'edifici, que ens facin a l'edifici està molt bé, però hem de pensar també que no és només l'edifici, sinó que les persones puguin anar-hi, que es pugui anar a peu. Nosaltres diem que al CAP a peu, que es pugui anar a peu o en transport públic, i la millor ubicació no és aquesta. Quina seria, per tant, la millor ubicació, segons vostès? Hem de planificar-ho. Jo crec que ja està tot dat i beneït que serà aquí, no? Però, per tant, si hem escollit que sigui aquesta l'ubicació, una sèrie de partits polítics han decidit que sigui aquesta l'ubicació, però llavors, si ja ho hem decidit, que sigui una altra, que sigui amb les millors condicions possibles. Si hem de modificar alguna línia de transport, doncs les hem de modificar, etcètera. O sigui, és que no hi ha volta de fulla. Parlava de l'aparcament, és una qüestió que tampoc és recent. Al poble, a Tiana, sempre s'ha parlat de l'aparcament. Quina és la proposta que tenen per millorar aquesta qüestió? Nosaltres ho portem proposant des de fa molt de temps. O sigui, la màxima ha de ser, si elimino una plaça d'aparcament, n'he de crear una de nova. Aquesta ha de ser la màxima. O sigui, hem de pensar que tot el centre del poble hi ha moltes vivendes que no tenen aparcament. I quan estem pensant en els aparcaments, estem parlant que hi ha famílies que tenen més d'un cotxe. O sigui, tu pots tenir la teva casa o el teu pis amb una plaça d'aparcament, però segurament quan els nens són petits no tenen cotxe, però després es van fent grans i van tenint cotxe. O hi ha altres maneres ara de mobilitat sostenible, com poden ser el patinet elèctric, el cotxe elèctric, però clar, el cotxe elèctric avui en dia no se'l pot permetre a tothom també perquè té uns preus elevats. Per tant, hem de pensar també en on podem aparcar. I els aparcaments van molt relacionats també amb el comerç. O sigui, Tiana ja sabem que és un poble dispers. Si volem que els tianencs i les tianenques vagin a comprar al centre del poble, necessitem que hi hagin bosses d'aparcament. I en aquests 4 anys no s'ha creat ninguna plaça nova d'aparcament, sinó tot el contrari, s'han suprimit places d'aparcament. La prova la tenim al carrer Mates, que s'han suprimit places d'aparcament i no s'han creat de noves. Vostè vagi a parlar amb els veïns de la zona i hi ha molts que estan molt enfadats perquè és el que diem, no? Diuen, escolta, Diego, arriba a l'Ajuntament, sisplau, fes entendre que l'aparcament és necessari a Tiana. Si no, el nostre comerç, els nostres veïns, no saben on deixar el cotxe. I si no hi ha planificació, el que dèiem nosaltres, doncs ens trobem aquest problema, no? Està creant Creu del Terme, està saturat i encara que hi ha solars per edificar. Can Mates, els jardins de Can Mates, aquesta nova promoció d'habitatges, també serà un problema, un altre problema amb els aparcaments i hem de planificar, hem de prendre solucions i això només es fa, però tot això requereix temps per això i si no hi ha una planificació, doncs evidentment hi ha problemes. Seguim parlant d'equipaments perquè també proposaven una millor gestió de la residència d'avis. Sí, a la residència d'avis ens hem adonat que desgraciadament durant la pandèmia que els nostres avis, la nostra gent gran, no estaven cuidats com es mereixien. Nosaltres proposem també la creació d'habitatges tutelats, a part d'una millor gestió de la residència. Ja sabem que la residència, quan vostè va parlar amb els responsables de l'Ajuntament, ens diuen no, és que la residència té una concessió de 40 anys, de 50, de 60 anys... Però, evidentment, l'Ajuntament pot estar a sobre, pot estar amb l'alimentació que li donen a la gent que hi viu allà. Es poden fer controls de moltes maneres.
Per tant, la residència és de titularitat municipal de gestió privada, però cal estar-hi a sobre. I també hem de pensar en altres formes d'habitatge compartit que estan funcionant en molts altres municipis, que són els habitatges tutelats. Les persones grans tenen la seva estança privada i després tenen una sèrie de serveis comuns amb una atenció a les 24 hores, que per exemple ja s'està fent en molts pobles petits, més petits inclús que Tiana, tenen el que és els habitatges tutelats i que estan funcionant molt bé. Jo he anat a veure com funcionen en altres municipis i la veritat és que la gent està molt encantada, sobretot la gent gran, que pugui tenir el seu espai privatiu i a més el tema del menjar, el tema de la roba, de l'asseig, que puguin tenir 24 hores una persona. Estem pensant en persones que tenen una autonomia que es puguin encara valdre. No estem pensant en persones grans dependents. Creiem que és també un model que es pot exportar a Tiana fàcilment. Una també de les qüestions que vostès posen èmfasi és en la seguretat al poble. Bé, el tema de la seguretat és un tema que això sempre és molt relatiu, igual que la neteja. Em diran, és que la neteja... Hi ha gent que és molt subjectiu, això per mi està net, per això està brut, però la seguretat és molt important. Hem de dotar la policia, ja l'he dit, inclús nosaltres portem en el nostre programa electoral unes noves dependències de la policia municipal i aprofitar aquests espais per altres usos a definir, que podrien ser millors, més esponjant el que serien les oficines de l'Ajuntament, etc., per als treballadors i les treballadores de l'Ajuntament o per ubicar-hi altres dependències que ara estan, per exemple, serveis socials, que puguin estar en el mateix edifici de l'Ajuntament i definir un nou espai per la policia local, per tenir unes millors instal·lacions, etc. En seguretat, per exemple, vostè em pregunta de seguretat, tenim moltes càmeres del poble que no funcionen, i són una de les grans apostes i de les grans inversions que es van fer, no en aquesta legislatura, sinó en l'anterior, on el Partit Popular estava present a l'Ajuntament. Hi ha moltes càmeres del municipi que no funcionen perquè han anat veïns a preguntar a la policia, miri, escolti, és que a mi m'han punxat les rodes o a mi m'han fet un desperfecte. No, és que no funcionen. No sabem. Això no pot ser. La seguretat és important. Hem de prevenir el tema dels ocupes. A Tiana tenim cases que estan ocupades i han tingut casos d'ocupacions durant aquests darrers anys. Per tant, cal reforçar en aquest aspecte. Ja sabem que no només depèn de nosaltres, sinó que també depèn dels Mossos d'Esquadra, etc. Però, evidentment, la policia hem de tenir... El veí s'ha de sentir segur a Tiana. En matèria de cultura, com prendria el pols a la cultura del poble perquè també creuen que es pot potenciar? Sí, nosaltres en el nostre programa, de fet, pensem sobretot en una de les grans reivindicacions que fan les entitats culturals, que és la planificació. És molt important la planificació perquè tenim caps de setmana que a Tiana no tenim res i després tenim, per exemple, un dissabte o un diumenge on tenim 3 actes o 4 actes al mateix dia. Per tant, és molt important que hi hagi una planificació en aquest sentit. Recuperar les tradicions que es feien aquí a Tiana, que ara es recuperen, ara es perden, ara no sé què, per l'impuls de l'Ajuntament, el suport de les entitats, hem de recolzar les entitats. Tenim un teixit cultural molt important a Tiana i l'hem de potenciar, però el que no podem fer és trepitjar els actes. Si hi ha una bona planificació, ha d'haver-hi una persona que estigui al capdavant de la cultura, que s'impliqui, i després que hi hagi, evidentment, un lideratge en aquest sentit, perquè sí que és veritat que tenim Barcelona aquí a 10 minuts i que és molt tentador anar a veure els grans espectacles que es fan aquí a Barcelona i en altres municipis,
però que altres municipis com el nostre, com Vilassar, no? Vilassar de Dalt, que té el Teatre La Massa, que té una programació estable, etc. I que Tiana, tenint la Sala Albéniz, aquest espai tan meravellós que tenim, i que el tinguem infrautilitzat, i amb tota la polèmica que va haver-hi en la passada legislatura, de si era un cinema, que si ara no sé què, que si ara no... És que s'ha quedat allò que... No? És una llàstima, de veritat. Parlem de la Tiana d'aquí 10 anys, de l'aparcament i de l'habitatge. Quin espai tenen els joves a la Tiana d'aquí 10 anys? Pues jo els diria que tinguin confiança en que això es pot canviar. Es pot canviar si realment hi ha lideratges potents a l'Ajuntament, que deixem de ser notícia en la premsa per totes aquestes històries que han succeït durant aquests darrers temps, durant aquesta darrera legislatura, i que necessitem que no només l'Ajuntament, sinó que les altres administracions públiques també ajudin a Tiana. Ajudin a Tiana a planificar, a fer nous habitatges de protecció oficial, de lloguer. Necessitem més habitatges perquè els joves no se'n vagin del municipi. Els actuals preus del mercat lliure són prohibitius a Tiana per una persona que tingui un treball mínim, que estigui cobrant 1.100 euros, 1.500 euros, són prohibitius perquè ja són aquests els preus dels habitatges i la compra està impossible, no? Per tant, necessitem que l'Ajuntament tingui aquests recursos, aquests espais, que els cedeixi a les administracions i altres promotors perquè es pugui fer habitatge públic, no? I una també de les propostes que incidint amb els joves és justament un institut en formació professional també perquè es puguin formar aquí. Sí, aquí estem pensant que Tiana i Montgat jo crec que no ens podem desentendre. Hi ha moltes coses que tenim en comú i ja que som un municipi que estem molt propers i que hi ha interconnectivitat, que hi ha alumnes que van estudiar a Montgat o a l'inversa, mongatins que venen a estudiar a Tiana o que utilitzem el CAP, per exemple, perquè a vegades vas al CAP i et diuen escolta, aquí està ple, has d'anar a l'ambulatori de Montgat. Doncs hem d'aprofitar recursos perquè poder fer una oferta potent. Ja us dic, són 25.000 habitants entre els dos municipis o més i necessitem crear aquestes sinergies, aquestes col·laboracions que ja fem amb l'Escola Timó, les podem fer també amb l'institut, per aquells alumnes que no tinguin o que no vulguin fer el batxillerat i després la universitat, sinó que també tinguin recursos per fer la formació professional. I ja per acabar, perquè pràcticament sortim de temps, sí. Però en aquesta línia de generar sinergies amb Montgat, una de les propostes que també vostès tenen entre mans és que l'estació de Rodalies també incorpori el nom de Tiana per potenciar justament aquesta comunitat entre Tiana i Montgat. Exacte. Nosaltres creiem que és una proposta molt assenyada, això no ens costaria res, però creiem que també donaríem a conèixer a Tiana a l'exterior. Jo crec que l'estació de Montgat també és molt utilitzada per als veïns i les veïnes de Tiana i, per tant, tenir el nom de l'estació que tingués el sobrenom de Tiana aniria molt bé per tots els tianencs i, a més, ens seria també molt orgullós que podríem veure'ns en el mapa de la gent que vingués de fora i que també s'acosti a Tiana, que també el turisme també és una font de riquesa per als nostres restauradors, que tenim molt bons restaurants aquí a Tiana i que molts tianencs, molta gent de fora ens coneix de Tiana perquè, mira, jo vaig a tal restaurant o vaig a un altre. Diego Parracaldable pel Partit Popular a Tiana, gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I des d'aquí, des de la local Ràdio Tiana, seguirem analitzant i parlant amb els alcaldables, amb els candidats a les properes eleccions municipals.